Avui us ensenyaré com funciona Google Classroom. Per començar anirem al nostre correu electrònic, anirem a les aplicacions de Google i aquí trobarem l'enllaç cap a Google Classroom. Quan entreu, si no ho feu servir mai, ho tindreu tot en blanc, i no hi haurà res. Aquí és per crear una classe, cliqueu. Si fóssiu alumnes, li donaríeu a entrar a una classe amb el codi que us donés el tutor i si sou mestres, doncs li donaríem a crear una classe. Aquí posaríem el títol de la classe, que en aquest cas posaríem espai de proves. Aquí podríeu ficar la secció o l'assignatura, depenent si voleu fer una classe per cada assignatura. Li donem a crear i ja tindríem la classe creada. Aquí podeu seleccionar un tema dels que us dona. Podeu canviar la fotografia o també podríeu penjar una foto que tinguéssiu a l'ordinador. Aquí podríeu penjar la foto. Aquesta part que s'obre ara mateix seria com el mur del Classroom. Llavors aquí tothom pot escriure i tots els nens que estiguin dintre i els mestres ho podrien llegir. Aquí a l'alumne li sortiria les tasques que té pendents per fer i si no en té cap doncs no li posaria res. Aquí teniu les pestanyes. Aquest seria el tauler d'activitat, que és això on estem ara. Treball de classe, que és on nosaltres penjarem les tasques. Persones, aquí podríem afegir els correus electrònics de més mestres i aquí afegiríem els correus electrònics dels alumnes. Hi ha dues maneres d'afegir a l'alumne. Una manera és estant aquí a persones, alumnes, escriviu aquí els correus electrònics de tots els vostres alumnes i els convideu. Llavors els arribarà un correu electrònic on només hauran de donar-li a acceptar i es col·locaran a dintre. L'altra manera seria, si us fixeu a tauler d'activitats, codi de la classe. Copiaríeu aquest codi, li podeu enviar per correu electrònic i ells, a través del seu Google Classroom, anirien aquí, entrarien aquí, com hem fet abans, i en donar-li a l'espai de més, anirien aquí i li donarien a entra en una classe, en el cas dels alumnes. Un cop ja tenim els alumnes i els mestres, anem a veure com funciona i com crearem les tasques. Hi ha dues opcions, o podeu fer un Classroom per cada assignatura o podem crear, aquí classificar les assignatures per temes. Com ho fem? Anirem a crear, aquí trobareu tema i posarem les àrees. Per exemple, matemàtiques, i aniríem fent així totes les assignatures o totes les àrees que vulgueu. D'acord? Un cop ja tenim creats els temes, ara anem a veure com es crea una tasca. Aniríem a crear, tasca, i aquí posaríeu el títol de la tasca. Per exemple, anem a posar càlcul mental.